Comencem un nou esmorzar informatiu de Fòrum Europa Tribuna Catalunya. Us donem la benvinguda en nom dels organitzadors Nueva Economia Fòrum i també dels patrocinadors Assistència Sanitària, el Grupo Santander i Red Eléctrica. Per obrir l'acte té la paraula el presentador José Montilla, expresident de la Generalitat. Gràcies, molt bon dia a tothom. Quim, autoritats, senyores i senyors. Fa unes setmanes en Joaquim Coll em va anunciar que faria aquesta conferència d'avui, organitzada per el Fòrum Europa Tribuna Catalunya, i em va demanar si volia fer-ne la presentació. I la meva resposta va ser afirmativa, evidentment. Gràcies, Quim, per proposar-m'ho i ho faig de molt bon grat. Joaquim Coll és doctor en Història Contemporània i membre del grup d'estudis d'Història de la Cultura i dels Intel·lectuals. Ha dedicat gran part de la seva vida acadèmica a la reflexió sobre el catalanisme. Voldria destacar tres de les seves publicacions: El catalanisme conservador davant l'afer Dreyfus, a l'any 1994, Narcís Verdaguer i Callís, el catalanisme possibilista, a l'any 98, i més tard, ja en el 2010, publicava amb Daniel Fernández A favor d'Espanya i del catalanisme, un ensayo contra la regressió en política, llibre que vaig tenir l'honor de prologar i de presentar també. La seva aparença juvenil enganya, perquè en Quim Coll és un home que va començar a fer coses essent encara molt jove. Es va afiliar a les Joventuts Socialistes de Catalunya amb poc més de 16 anys i va arribar a ser-ne el primer secretari de Barcelona. Va formar part del Consell de la Joventut i va participar a la vida organitzada estudiantil de la mà de la GEC. Molt jove, igualment, va guanyar unes oposicions a la funció pública local. Hi ha una faceta de la seva vida pública, de la seva activitat pública, que és segurament per molts poc coneguda i que em sembla que val la pena destacar, que és la seva contribució a la reforma de la Biblioteca de l'Ateneu. En Quim va formar part de les juntes presidides per l'Oriol Bohigas i va tenir cura d'aquesta important tasca, de la que crec que se'n pot sentir molt orgullós. En Joaquim Coll és avui més conegut en la seva faceta d'articulista i de ciutadà, militant en favor d'una solució federal per resoldre els problemes plantejats en la relació entre Catalunya i Espanya. Un articulista valent que té el coratge d'anar contracorrent i d'explicar els seus punts de vista amb rigor, amb persistència i tenacitat que li permeten la seva sòlida formació intel·lectual. Bé, amb aquests paràgrafs n'hi hauria prou per presentar-los ell, no? Però els vull fer algunes reflexions personals amb la brevetat, naturalment, que correspon a una presentació. Tots som conscients de les dificultats per les que passa a la societat catalana. Dificultats econòmiques i socials que tenen greus conseqüències a la vida quotidiana de moltes persones. Aquestes haurien de ser avui les principals de totes les prioritats. I també dificultats polítiques, especialment relacionades amb el vell debat de la relació entre Catalunya i Espanya. Ja fa molt de temps que vaig al·ludir als riscos d'una creixent desafecció, que és la manifestació de problemes de fons que no hem estat capaços de resoldre de forma satisfactòria. De problemes de fons associats al reconeixement del caràcter nacional de Catalunya, a l'evolució de l'autogovern i a la construcció del model territorial que asseguri una distribució equilibrada, podríem dir, del poder a Espanya. No es tracta d'una fogonada electoral ni d'una manifestació minoritària d'un sentiment de greuge, és l'expressió d'un malestar polític i ciutadà que no es pot menystenir. Per descomptat que hi ha qui ha alimentat aquest sentiment de greuge, amb mitges veritats i exageracions per tal d'aprofitar-lo en benefici d'una opció tan legítima, la independència de Catalunya, com equivocada des del meu punt de vista.
Alguns han fet d'aprenents de bruixot atiant un foc que ara no saben o no poden reconduir. I d'altres, també ho he de dir, creuen que el que cal és esperar que baixi el que creuen que potser només és un suflé o en part un suflé. Bé, això no ho arreglarem ni buscant, evidentment, una drecera ni tampoc posant una barrera. Podem criticar i desqualificar aquests comportaments, però els problemes hi són igualment. Ja sé que no tenen fàcil solució. La meva experiència, d'alguna manera, té relació amb això. És a dir, no tenen una solució simple. No hi ha una solució que pugui ser imposada, a més, als uns o als altres. Convé que tothom entengui que trobar una nova fórmula que garanteixi la convivència i l'entesa, i jo afegiria que permeti també assegurar el lideratge de Catalunya a Espanya, no es pot basar en l'assistència de vencedors i vençuts. És per això que les solucions són complexes. I és per això que cal més que mai diàleg, diagnosi compartida, negociació, pacte i suport ciutadà. Em sembla, però, que l'actitud dels governs de Catalunya i Espanya no va per aquí, i cregui'm que em sap molt greu dir això. Aquests problemes requereixen una solució intel·ligent i serena, que exigeix de tots nosaltres, especialment dels que tenim o hem tingut alguna responsabilitat pública, la major dosi de serenitat i de sentit de responsabilitat. Aquest sentit de la responsabilitat ens obliga a escoltar i a comprendre, escoltar els arguments d'uns i altres i comprendre les raons de fons, els sentiments i els anhels de les persones que conformen la societat catalana. Una societat que és plural i diversa, com correspon a una democràcia madura. L'entitat de la que avui ens parlarà en Joaquim Coll, Societat Civil Catalana, és una mostra d'aquesta pluralitat. Per descomptat que no és tota la societat civil d'aquest país, només faltaria. Crec que no ho pretenen, a diferència del que altres fan amb denominacions d'aparença, podríem dir, institucional. Joaquim Coll expressa un punt de vista diferent que no per el fet de disposar de menys altaveus deixa de ser una expressió legítima i necessària. És bo que hi hagi debat, que hi hagi reflexió des de punts de vista contrastats, i és bo que això ens obligui a tots a acceptar la legitimitat dels que opinen diferent. No hem d'acceptar que s'estableixi una frontera entre bons catalans i d'altres que no ho són tant pel fet de no compartir unes determinades idees. El bé més preuat de la nostra societat, que respon a aquella vella expressió de la unitat civil del poble català, s'esguinçaria. Ningú no té dret, en nom de cap doctrina, a repartir carnets de bona catalanitat. Joaquim Coll és un militant d'aquesta causa, de la causa del respecte a la pluralitat. Ha dedicat els seus esforços, com he dit, a analitzar els problemes de l'encaix territorial de Catalunya en aquesta Espanya que volem diferent i a proposar amb tenacitat i rigor una solució basada en el diàleg, la negociació i el pacte. Hem de reconèixer el seu coratge per anar contracorrent quan el més fàcil avui és deixar-se dur pel corrent d'allò que és, podríem dir, políticament correcte. Per tant, Quim, estem disposats i atents a escoltar les teves reflexions. Moltes gràcies. Moltes gràcies, president Montilla. Bé, bon dia a tothom i moltes gràcies també per acompanyar-me avui aquí. Bé, no tinc temps de fer agraïments gaire particulars, però sí que vull esmentar la presència del subdelegat del govern a Barcelona, de diversos regidors de diferents formacions polítiques de l'Ajuntament de Barcelona, de senadors, de diputats del Parlament de Catalunya, de diputats al Congrés dels Diputats i també dels presidents dels grups parlamentaris al Parlament, de Ciutadans, Albert Rivera, del Partit Popular, Alicia Sánchez Camacho i del Partit dels Socialistes, Pere Navarro. I també, evidentment, president, agrair-te que hagis volgut fer aquesta presentació meva.
els elogis que m'has dedicat i, evidentment, per aquesta reflexió que ara ens has transmès. I, evidentment, vull agrair també al Fòrum Nova Economia i a les empreses que fan possible l'organització d'aquests interessants esmorzars. Diuen que a vegades, quan està a punt de succeir l'inevitable, esdevé l'inesperat. I certament, si alguna cosa no estava anunciat que passés ni previst, en la fulla de ruta de l'anomenat procés és el naixement de Societat Civil Catalana. El naixement d'una plataforma que, com ja vam explicar el dia de la seva presentació, el 23 d'abril, és transversal i no partidista, i que neix perquè respon a una necessitat social claríssima. Donar veu a molts catalans, nosaltres pensem que la gran majoria, que ni comparteixen les raons de fons del procés sobiranista ni l'objectiu de la ruptura amb la resta d'Espanya. Societat Civil Catalana no és la suma d'uns que són d'esquerres i uns altres que són de centre o de dretes. No, és molt més. Vol ser l'expressió de molta gent normal i corrent, al marge d'altres consideracions, que no vol viure permanentment sotmesa a una tensió política innecessària que fractura la unitat entre els catalans i dels catalans amb la resta d'espanyols. Societat Civil Catalana no parla des d'un racó, sinó des del que ha estat el gran espai central del pensament polític català contemporani, amb tots els seus matisos, evolucions i diferències. Una gran posició central en què es troba l'autonomisme, el federalisme o el que anomenem com a catalanisme hispanista. Una posició que, malauradament, ha estat abandonada per massa gent en molt poc temps amb l'argument d'acceptar o acomodar-se, sovint acríticament, a una suposada nova centralitat, ara ja manifestament secessionista, però que contradiu dues realitats sociològiques i polítiques claríssimes. Primer, el sentiment de doble pertinença molt majoritari dels catalans i el fet que la majoria dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya no es consideren independentistes ni volen la secessió, com va reconèixer el propi president Artur Mas ara fa uns dies davant el canal CNN. L'independentisme, que havia estat sempre minoritari, quan no testimonial, avui és en gran mesura la conseqüència de l'hegemonia sociocultural nacionalista. Parlo d'una hegemonia que no és estrictament parlamentària o electoral, sinó que es manifesta, per exemple, en un llenguatge absolutament connotat i que l'utilitzen sense adonar-se'n fins i tot persones o grups que no són independentistes. Segur que tots teniu al cap molts exemples. El més evident és referir-nos a Catalunya i a Espanya com dues realitats diferents quan no confrontades, a no parlar d'Espanya, sinó de l'Estat, fins a extrems realment ridículs, a condemnar qualsevol dèficit fiscal com a il·legítim i, darrerament, a parlar de l'àmbit sobiranista com a conflicte entre dues parts, Catalunya i Espanya, o Espanya contra Catalunya. I parlo del llenguatge que sovint se'ns presenta com a neutral, com a descriptiu, perquè el que s'utilitza a diari des dels mitjans públics en boca d'alguns polítics, periodistes i opinadors donaria per fer un diccionari que posés de manifest com a casa nostra es perverteixen els significats. Crec que algun dia les amigues Sònia Sierra i Mercè Villarrubias, grans filòlogues que avui ens acompanyen, escriuran un llibre que bé podria titular-se La llengua del sobiranisme. Una hegemonia, la del nacionalisme, que durant dècades ha conreat un discurs basat en l'ambigüitat, la permanent insatisfacció, el fatalisme, la sensació de fracàs i fins i tot d'agonia, i que ha imposat finalment una cultura política regressiva, escapista, sentimental i purament emotiva, socialment populista,
allunyada de les oportunitats reals i de la missió de Catalunya. Això últim, en paraules del filòsof Francesc Pujols, en un llibre força desconegut, però divertit i provocador, que els recomano, per bé que no el trobaran en cap llibreria, sinó només a la Biblioteca de Catalunya o en algunes biblioteques universitàries, titulat Història de l'hegemonia catalana en la política espanyola. Aquesta obra, escrita el 1926, venia bàsicament a afirmar el caràcter indestriable de les dues missions del catalanisme, bastir un projecte per a Catalunya, però també per a la resta d'Espanya. L'assaig d'en Pujols, deliberadament parcial, esclar, i volgudament provocatiu, constituïa una defensa d'en Cambó i una resposta a la dura crítica que li feien llavors els sectors més radicals del nacionalisme, però en què ja advertia severament de l'error de la tentació separatista. I ara som al capdavall d'aquest corrent, probablement perquè avui es manifesta amb més força que mai aquell conjunt de contradiccions psicològiques que tan magistralment retratava Jaume Vicenç Vives en el seu conegut Notícia de Catalunya, quan posava de manifest que els catalans tenim una tendència massa acusada a passar de l'eufòria i l'encisadament col·lectiu a l'exasperació i al sentimentalisme, a l'enyor i a la rebentada, a desafiar-se a l'actitud mental de dir prou o al vuitcentista tot o res. Una actitud, d'altra banda, també típicament espanyola, com han fet notar alguns dels viatgers curiosos per les coses d'Espanya que al llarg dels segles XIX i XX ens han visitat, des de Richard Ford a George Orwell. També molt espanyol, per cert, el Sostenella i no en Vendalla, que Artur Mas va convertir en el seu lema aquella desgraciada nit electoral de novembre de l'any 12. El més gran equilibrista que ha donat aquests darrers anys la política catalana, Josep Antoni Duran Lleida, i ho dic també com un elogi, advertia en una recent carta setmanal al seu web que si l'Estat no mou fitxa abans de l'estiu, el joc de trens no es podrà aturar. Si no es treu pressió a l'olla amb propostes que el poble català pugui acceptar després de ser consultat, la situació farà un pet com una gla. Fa molt temps que vaig advertir Rajoy, en seu parlamentària, d'una declaració unilateral d'independència. Segurament aniria acompanyada de la suspensió de l'autonomia. Catalunya ho passaria malament, i Espanya també. Si Rajoy no es mou ja, tot plegat rebentarà, advertia Duran. Doncs bé, el to del líder d'Unió en aquest escrit, en el fons més desesperat o angoixat personalment que realment amenaçador, reflecteix, penso, dues coses. Primer, ratifica el que dèiem en el memoràndum que Societat Civil Catalana va lliurar ara fa unes setmanes als ambaixadors estrangers acreditats a Espanya. En el punt 5è advertíem que ens trobem davant d'un procés que, en darrer terme, vol sortir endavant mitjançant la coacció. Perquè, fixeu-vos, diu, si no ens feu cas, tot plegat rebentarà. En realitat, les paraules d'en Duran, que cito només com a exemple perquè n'hi ha moltíssims altres, són reveladores perquè interioritzen, fins i tot en boca d'algú que és un moderat del procés, el que és avui una de les obsessions del sobiranisme, que el cas català deixi de ser un afer intern espanyol per a convertir-se en un problema d'Europa. I segon, reflecteix, en el fons, aquell estat psicològic vuitcentista de rebentada de tot o res sobre el que ens parlava en Vicenç Vives en el seu conegut llibre. I si d'en Duran passem a Artur Mas, veiem com el to rebentista, un conflicte que si no ens deixen votar no es podrà evitar, advertia Mas des de Califòrnia pocs dies abans de la proclamació de Felip VI, doncs bé, veiem com del to rebentista es transforma en quelcom encara més preocupant, en filosofia de l'agonia. A la trobada empresarial del Pirineu fa unes setmanes, el president de la Generalitat deia que la seva determinació per al 9 de novembre rau en que si no guanyem aquesta batalla no podrem afrontar altres de més importants i que el procés secessionista ha d'anar endavant perquè el preu que no ho fes seria encara més alt. I per això, concloia Mas, la consulta no té marxa enrere. Imagino que els empresaris que l'escoltaven se'ls devia quedar la cara de pòquer. Ara, justament, que les coses sembla que comencen a anar una mica millor. Perquè, de veritat, allò que convé saber
no és el preu de no fer la consulta. Allò que cal saber, allò que cal debatre i explicar bé, és el preu social, econòmic, cultural i sentimental del trencament amb la resta d'Espanya. Mireu, la història d'Europa demostra que segurament no és bo del tot que una societat sigui presonera només dels seus interessos a curt termini, únicament dels guanys econòmics. Però el que ha estat sempre terriblement funest és quan una sola idea s'ha apoderat d'un país. No hi ha res més perillós que una idea quan només se'n té una, deia el filòsof Alain, representant d'una esquerra francesa entre liberal i socialista als anys 30, com ens recordava fa unes setmanes l'amic Rafael Jorba en un altre dels seus lúcids articles a La Vanguardia. Doncs bé, avui a Catalunya no hi ha política. La política, que és l'art del possible, que és l'art de governar i d'establir bé les prioritats, ha estat arrasada per la idea, per una de sola, per l'imperatiu de la consulta i el pueril deixeu-nos votar, com si no fos això mateix el que hem estat fent periòdicament des de l'any 77, sense que mai guanyés, ni poc ni molt, les eleccions autonòmiques una força independentista, que es presentés amb un programa inequívocament secessionista. Potser algun dia passarà, però encara no ho hem vist. El secessionisme és el resultat d'una filosofia que ha alimentat obsessivament la insatisfacció amb l'únic objectiu de proclamar, solemnitzar la tesi del fracàs, del model autonòmic i de l'Espanya democràtica, i que s'esforça per esborrar els èxits dels darrers 36 anys i que parla sempre de l'estat espanyol com si Franco hagués mort abans d'ahir. Certament, tot això no és només mèrit seu, de la seva habilitat per explicar algunes raons, que bé podem compartir, esgrimir mitges veritats al costat de no poques mentides deliberades. També, cal dir-ho, recau en demèrit de la política espanyola, de les institucions i dels grans partits que han abonat inconscientment o irresponsablement aquesta situació. En qualsevol cas, només les especials circumstàncies econòmiques, de crisi institucional d'aquests darrers anys ha permès a ulls de molts catalans la quadratura del cercle d'un discurs, en el fons, extraordinàriament contradictori. Perquè em pregunto, com es pot subscriure la tesi de l'expoli, reconvertida ara que som en un context d'incipient recuperació econòmica en la nova consigna del conseller Mas Collell, que Espanya ens frena, i fer a continuació el panegíric d'una Catalunya pròspera, competitiva, exportadora de béns, receptora d'importants inversions, ben disposada a aprofitar les oportunitats de la globalització, etc. Una cosa i l'altra no poden ser veritat alhora. Crec que el president Mas s'hauria de preguntar de debò si Espanya no té res a veure amb el fet que siguem la regió a l'Europa continental que més inversió productiva va rebre el 2013, com ell mateix no es cansa de repetir i afirmar aquests darrers mesos a fi d'esvair la por que el procés suscita entre la gent sensata. Perquè o correm el risc d'esdevenir en pocs anys per culpa del drenatge fiscal o del suposat fre espanyol una regió pobra, o disposem, com demostren les dades, d'un PIB per càpita molt superior a la mitjana espanyola i també de la Unió Europea. Repeteixo, una cosa i l'altra no poden ser veritat alhora. O bé ens creiem que sense independència no ens espera altre futur que la decadència i la irrellevància, o llavors no tenen cap fonament les descripcions sobre la fortalesa i el potencial avui de l'economia catalana. Una cosa i l'altra no poden ser veritat alhora. Deia en començar que no estava escrit que la societat civil hagués de néixer, i d'aquí la sorpresa i la incomoditat de molts davant la seva aparició. D'entrada, perquè el nom mateix és una mica provocador. El nom vol trencar amb un relat que s'ha apropiat, que s'ha apoderat de la societat civil, amb el propòsit de reblar en el clau d'aquell altre mite nacionalista segons el qual som una nació sense estat, però encara avui sostinguda, defensada i vertebrada per la societat civil. D'això se n'ha construït, efectivament, un altre mite, un altre tòpic, sobretot un ingredient més del fet diferencial català en relació a Espanya, quan la realitat
és que, a banda i banda, la societat civil és molt dèbil. No em puc estar de recordar aquella lamentable afirmació de Jordi Pujol de fa uns anys, posada per escrit en un llibre l'any 2008, que si Catalunya perdés la seva societat civil, deia, estaríem molt indefensos, terriblement indefensos, però que, en canvi, si Espanya perd la societat civil, ja té la Guàrdia Civil. Com veiem, les justificacions del nacionalisme entorn d'aquesta qüestió no han reclamat mai gaires argumentacions. Sobre la societat civil, gairebé ningú creia que fossin capaços de superar un tabú polític, de raconar la fal·làcia de l'associació que impedia posar-nos d'acord gent diversa en un doble punt central i bàsic. Primer, el rebuig a la idea de trencar amb la resta d'Espanya i segon, l'afirmació desacomplexada que els catalans ens han anat globalment bé en aquests 36 anys de democràcia i d'autogovern. I això, amigues i amics, això no és frontisme, sinó senzillament expressa una posició de sentit comú, perquè frontisme és el que fan els independentistes, voler separar i dividir en dos. A vegades ens acusen d'unionistes. I sí, en efecte, nosaltres som unionistes, però unionistes de Catalunya, perquè no volem que la societat catalana es fracturi. A societat civil hi cap molta gent, perquè volem donar veu a molts catalans i algú dirà potser que tanta diversitat és excepcional, anòmala, i tindrà raó. Però és que a Catalunya vivim, malauradament, un temps excepcional. Tan excepcional com que també ens uneix la defensa de la pluralitat enmig d'un escenari on manca l'actitud racional i crítica. Per exemple, davant la doble pregunta encadenada que ens proposen per al 9 de novembre, conceptualment confusa i democràticament fraudulenta, inimaginable en un país normal. La doble pregunta és una gran estafa intel·lectual, un gran nyap, com també reconeixen no pocs independentistes seriosos, que sembla mentida que l'hagin pogut subscriure forces que provenen d'una tradició il·lustrada i racional, com Iniciativa per Catalunya i Esquerra Unida i Alternativa. Però no tan sols la pregunta, sinó tot el procediment. Fixeu-vos en dues coses. Pretenen que en poc més d'un mes, des que en Mas firmi el decret de convocatòria de la consulta fins al 9 de novembre, en poc més d'un mes, decidim una cosa tan greu com la secessió. I segon, encara no saben com s'han de comptar els vots de la hipotètica consulta ni quants vots calen per a fer-la vàlida. Encara no s'han aclarit Joan Ortega, Jordi Turull, Oriol Junqueras i volen que els ciutadans votem enmig d'aquesta confusió. Que aquest ridícul tan enorme hagi passat, estigui passant, amb el silenci i fins i tot l'entusiasme de tanta gent, i aquí la llista de persones, entitats i institucions és tan llarga que me l'estalvio, és la prova més palpable que Catalunya és avui un país políticament malalt. Els catalans sí volem un país normal. Normal perquè el normal sigui debatre qüestions reals i precises, on es puguin objectivar els problemes i cercar solucions ambicioses però factibles. Tots sabem que a Catalunya hi ha molta gent que té una certa por a expressar-se en públic. Prevenció a aparèixer, a ser assenyalat per estar en contra de la independència. Tots ens hem trobat persones que t'expressen suport, però que et demanen comprensió, perquè la seva situació professional o empresarial no els permet, diuen, arriscar. Doncs bé, avui l'autèntic risc per tots plegats és no arriscar, és no parlar clar. Sincerament, aquest tipus d'actituds porugues no són pròpies d'una societat oberta, sinó d'una societat que pateix alguna mena d'espiral del silenci, sobre la qual ha parlat diverses vegades el president de Federalistes d'Esquerres i amic, que avui també ens acompanya, Manuel Cruz. Tot sovint ens diuen, com un elogi, a en Manuel també li han dit més d'alguna vegada, que valents que sou. I quan et diuen massa vegades que ets valent, llavors a un sol li queda, permeteu-me l'expressió, la cara d'idiota, perquè et volen dir que bé, o ets un boig o que et preparis per la que et caurà al damunt. Doncs bé, també per això neix Societat Civil Catalana, per exigir que s'ha d'acabar la por o aquella excessiva dosi de prudència que distorsiona el que són les característiques d'una societat oberta tal com la va definir Karl Popper.
Les societats obertes no poden deixar-se endur per l'il·lusionisme ni la irracionalitat o pel silenci dels que hi estan en contra, però que no parlen per por a represàlies reals o imaginàries. Hi ha coacció simbòlica a Catalunya? Evidentment sí. Només cal passejar-se per moltes rotondes, passejos i avingudes on s'exhibeix una bandera d'un moviment polític que ha substituït a la bandera oficial del país i que ve a dir-nos que ja està tot decidit. No sé si això se li pot dir normalitat democràtica i atorga al procés un caràcter tan irreprotxablement pacífic i exemplar com diuen els seus propagandistes. Societat civil catalana s'expressa, doncs, des d'una posició central. En realitat, la nostra funció no és confrontar-nos o rivalitzar amb ningú, sinó de serenar els ànims aportant raons, arguments i també sentiments. Abans d'ahir ho vam fer en un acte magnífic titulat Per a la salut, millor junts, l'inici del que és el Better Together català, però que no es limita tan sols a dir millor junts o junts i prou, sinó també a expressar, a afirmar un junts i millor, perquè la primera condició per derrotar el monotema és fer més atractiu el projecte comú. Perquè, en efecte, nosaltres no neguem que hi hagi problemes, ni menys-tenim les raons de molts dels que han vist en la independència una il·lusió o una esperança. I, òbviament, el nostre objectiu no és combatre els conciutadans que s'han fet independentistes, incloent-hi amics i parents. Volem convèncer-los que es tracta d'una solució equivocada, sobretot que és una falsa sortida a la crisi, com escrivia el passat mes de maig l'economista Andreu Missé des del setmanari Alternatives Econòmiques. Nosaltres volem posar de relleu tant allò que s'amaga, els costos de la ruptura, com també allò que s'oblida, que junts ens ha anat bé i que plegats som més forts i millor, i que només junts tenim més opcions de millorar i sortir endavant. Que de la secessió, Catalunya en sortiria empobrida i dèbil. Fins i tot els economistes favorables a la independència reconeixen que a curt termini patiríem en qualsevol dels escenaris una davallada significativa del PIB. Comença a haver-hi una nombrosa bibliografia que posa de manifest que si en algun escenari sempre perdent és amb la ruptura. La crisi ja ha provocat una caiguda de la riquesa catalana entorn del 7% del PIB i això s'ha traduït en atur, pobresa, deute, pujada d'impostos i taxes, retallades socials gravíssimes. Per quina raó? Després de 5 anys de retrocés econòmic ens hauríem d'infringir un nou mal. Què ho justifica? Alguns argumenten que la sentència del Tribunal Constitucional. Doncs bé, certament en podrien parlar durant hores i hores fins a avorrir-nos, però no ens enganyem. La sentència, amb els seus errors, culminava un procés de reforma estatutària tortuós i desafortunat des del seu començament, desgraciat a totes dues bandes. En lloc de convertir-lo en una insuportable humiliació nacional, faríem millor de reconèixer que tothom llavors es va equivocar. En lloc de mirar obsessivament cap enrere, és hora ja de mirar endavant. Perquè més enllà de la valoració que cadascú en vulgui fer sobre la sentència, de cap manera justifica la secessió. L'autogovern segueix dempeus fins al punt que aquest procés de trencament s'impulsa des de les pròpies institucions d'autogovern, sufragades per tots. Quina paradoxa! Els catalans no ens mereixem patir una altra crisi. No ens mereixem més retallades i sacrificis addicionals per acontentar un ideal nacionalista. I no podem oblidar d'entrada que qui més ho patirien serien les classes populars, treballadores i mitges de Catalunya, com sempre que hi ha crisi. Tampoc s'ho mereixen la resta d'espanyols, per als quals la secessió catalana seria un fet terriblement desestabilitzador. Al costat dels costos econòmics, no té sentit ignorar els costos polítics, europeus i internacionals de la ruptura. Malgrat el confusionisme que els secessionistes intenten introduir, totes les institucions de la Unió Europea han confirmat que la secessió implicaria que Catalunya deixaria de pertànyer a la Unió en deixar de ser espanyola. Qualsevol altre escenari és pura fantasia o directament mentida, enganys als quals, d'altra banda, ja ens tenen molt acostumats. Recordareu, per exemple, la sentència del Tribunal Internacional de l'Haia sobre la declaració unilateral de Kosovo, que els sobiranistes van reinventar fins a fer córrer aquell bulo que venia a dir que la voluntat del poble estava per damunt del dret.
o anteriorment el soroll entorn del famós 4% com a límit a la solidaritat entre els Länders. Es va arribar a dir que ho establia la Constitució alemanya o que ho havia fixat el Tribunal Constitucional de Karlsruhe. Tot fals, però va arribar a ser una veritat incontrovertible durant un temps que va obrir cròniques polítiques i columnes d'opinió. Escolteu, algun problema tenim a Catalunya quan la propaganda nacionalista passa sovint com a informació veraç. Capítol a part mereix el tractament que es fa des de fa molts anys de les balances fiscals, quan la realitat és que no les calcula cap altre estat del món, perquè, òbviament, és obrir la caixa dels trons entre territoris. A Catalunya, en canvi, se'ns ha volgut fer creure que som un cas únic, i potser sí que ho som, perquè en lloc del món es calculen els saldos fiscals amb l'Estat com es fa cada any a casa nostra per llei del Parlament abans de presentar els pressupostos. En realitat, l'espoli que es treuen de la màniga imputant impostos que no hem pagat i sumant d'aquí i restant d'allà no té avui altre objectiu que justificar la ruptura i aconseguir que ningú discuteixi la gestió de la Generalitat, perquè l'Espanya, com a únic culpable dels nostres mals, ho amaga tot. No vull dir amb això que tot sigui perfecte, en absolut, de cap manera. De ben segur que es poden millorar moltes coses. La política sempre ha d'oferir un espai per a la negociació i l'acord. Convé segurament un debat més seriós i transparent sobre les inversions públiques. Segur que també hi ha marge per millorar el finançament de les comunitats autònomes, com també dels ajuntaments, perquè suporten despeses públiques rellevants com la sanitat, l'educació o els serveis socials. Però el que no es pot fer és enganyar els catalans fent-los creure que la independència arribarà amb un dividend, amb un xec de 2.000 euros per tothom i enverinar els seus sentiments per enfrontar-los a la resta d'espanyols. Costos econòmics, polítics i també socials i sentimentals, perquè votar la divisió d'un país, d'una societat i d'un estat no és una festa. És quelcom traumàtic, que t'obliga a escollir entre identitats. Votar això sempre és dolent, com bé ha explicat el polític liberal federalista canadenc Stefan Dion. I la prova és que al Quebec se n'han cansat i no volen tornar a passar per l'experiència dolorosa d'un tercer referèndum. Per això, des de la societat civil, diem, primer, més que estar en contra d'una consulta hipotètica, i no parlo del de novembre, rebutjable per una pila de raons democràtiques, nosaltres naixem per fer-la socialment innecessària, per convèncer els catalans que votar la secessió territorial ni està justificat ni és bo en un règim democràtic i amb un ampli autogovern. I per això treballarem, sobretot a partir del 9 de novembre, data a què hem de començar a treure-li dramatisme. No som nacionalistes espanyols, ni tampoc catalans. Res és metafísicament indivisible ni indissoluble, ni Espanya ni tampoc Catalunya, però creiem que dividir sempre és dolent, que són disjuntives que deixen fondes ferides. 3. Apostem per superar el debat, per sortir d'aquest bucle, perquè els sentiments identitaris, sempre tan volubles, no justifiquen la creació de noves comunitats polítiques i perquè anem a un món en què identitats diverses hauran de conviure en espais polítics cada cop més grans. Tots nosaltres tenim avui un gran repte, que és Europa. 4. Apostem per objectivar els problemes, per resoldre'ls un darrere l'altre, per fixar metodologies que permetin un debat asserenat. De veritat, algú creu que els nostres problemes territorials o les polèmiques lingüístiques són tan greus i insuperables? Més aviat, veient com està el món, són drames existencials que fan riure. 5. Catalunya, que va ser un motor de la transició i que va fer una aportació substancial a la cultura política democràtica espanyola amb la idea de l'autonomia, hauria de liderar o empènyer la millora d'aquest model, no pas el seu trencament. 6. Creiem que els problemes dels catalans no són substancialment diferents als de la resta d'espanyols i de la resta d'europeus i que és imprescindible resoldre'ls junts. 7. Creiem que d'aquesta crisi hi ha una oportunitat per repensar la cultura i la identitat espanyola, per fer-la més inclusiva, per superar d'una vegada la famosa conllevancia i optar per la suma. No estem davant d'un problema català, sinó d'un problema profundament espanyol. 8. i últim, nosaltres no apostem per cap proposta concreta i precisa del que avui periodísticament s'anomena com a tercera via, però tampoc estem en contra de cap.
només ens atrevim a posar 3 condicions. Primer, que sigui clara. 2, que compti lògicament amb grans majories, respecti la Constitució o els procediments de la seva reforma i que no es plantegi per ajornar un problema, per guanyar temps o per acontentar el nacionalisme, sinó per resoldre qüestions reals i precises des de la lleialtat. Però per això cal ser capaços, primer, d'objectivar els problemes amb rigor i pensar en el llarg termini. Acabo ja. Deia abans que la societat civil catalana venia per aportar raons, arguments i també sentiments, perquè més enllà dels números i de les conveniències ens uneix l'afirmació que volem una Catalunya oberta i diversa en una Espanya de tots, la unió en el respecte i en el reconeixement de la pluralitat dels pobles d'Espanya. Ens uneix l'afirmació de la nostra catalanitat, però també que som espanyols igual que som europeus. Perquè, com deia el gran escriptor Joan Sales, ens ha fet la història i la geografia que no podem pas esborrar capritxosament. I ja que ho som, catalans, espanyols i europeus, des de la societat civil diem també, amb tanta modèstia com calgui, però amb una mica de fermesa, siguem-ho amb orgull. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joaquim Coll. Comencem el torn de preguntes. La primera, un referèndum no creu que seria la millor manera per saber quanta gent hi ha a favor de la independència a Catalunya? Bé, com a resposta científica potser ho seria, diríem, no? Però la pregunta, el problema és previ, no? El problema és perquè volem saber-ho, el problema és com s'hi arriba fins aquí, el problema és quina legitimitat tindria aquest referèndum. Per tant, en fi, de referèndums en poden fer moltíssims, no? La pregunta és per quin motiu, quan, com, etcètera. Per tant, nosaltres creiem que, a més, no seria la millor manera per resoldre el problema, sinó segurament que encara l'empitjoraria. Emiliano Jiménez pregunta ¿por qué cuanto más se habla del derecho a decidir, menos nos dejan decidir en lo que no es la secesión? Bé, justament perquè el famós dret a decidir, que es presenta sovint com el màxim exponent de la radicalitat democràtica, en un moment socialment tan dur i tan injust, doncs només vol servir per això, per votar la independència. Per tant, en realitat és una gran fal·làcia i una gran mentida. Per tant, no és més democràcia, és només votar una cosa. Vostè ha dit que no li agrada la doble pregunta. Quina pregunta faria? Jo no em faria cap pregunta. Àlex Ramos, Federalistes d'Esquerres. És una pregunta cap al senyor Montilla. Senyor Montilla, com a expresident de la Generalitat, no li sembla que des de la Generalitat actual i el seu president han generat un greu problema entre ell i Catalunya i no tant entre Catalunya i Madrid? Jo soc presentador, no conferenciant. Permeti'm que agraeixi la pregunta. Si té interès, després personalment li dono la meva opinió, però no soc el protagonista de la jornada. Molt bé. Los medios de comunicación públicos estatales en Cataluña deben defender el Better Together frente al poderoso aparato agripop de la Generalitat y seguir missing y acomplejado? Bé, efectivament, jo crec que hi ha hagut una gran absència també dels mitjans públics d'àmbit espanyol, tant públics com privats, doncs en la defensa del projecte comú, amb la seva millora, etc. Però hi ha hagut una gran absència davant d'una gran propaganda des dels mitjans públics catalans i d'altres que, com diu el conseller de Presidència, són concertats. Per tant, efectivament, hi ha hagut una gran absència de missatges i de relat. Una enquesta d'aquesta setmana deia que fins i tot una majoria dels espanyols estaven a favor que el govern central fes un gest cap a Catalunya i estaria d'acord, i en aquest cas, quin gest? Bé, això d'alguna manera forma part d'un cert bonisme. El gest cap a Catalunya, evidentment, ha de ser-hi, en el sentit que estem davant d'una crisi d'estat. És evident que quan en una comunitat com Catalunya, que té el 18% del PIB i el 16% de la població, hi ha una part important, no majoritària, però sí molt hipermobilitzada,
que vol la secessió i aquesta secessió és animada i portada endavant per les institucions d'autogovern, tenim un problema d'estat. I per tant, els problemes d'estat, com hem explicat altres vegades, no es resolen ni en la negació del problema, efectivament, perquè només és un problema polític, és un problema social en aquests moments, certament, més enllà que aquest problema social ha estat impulsat pels polítics i ara és la pilota que retorna, però en qualsevol cas no es resol ni en la negació, ni es resol en la reducció d'una pregunta, d'una consulta tramposa, precipitada, oportunista, sinó que es resol com es resolen els problemes d'estat, amb negociació, acord, buscant solucions integradores, per tant, per elevació i reformant tot allò que calgui reformar si hi ha les majories polítiques i socials per fer-ho. Posem per cas que hi hagi referèndum, què passaria si guanya el sí, què passaria si guanya el no? Bé, és que com que no n'hi haurà és una hipòtesi que jo crec que no és seriós plantejar-la, perquè és obrir escenaris que no passaran a curt termini, és evident, no? Hi ha dades econòmiques que demostren que Catalunya va millor que no pas al conjunt de l'Estat. Això no és una mostra que Catalunya aniria millor si fos independent? Al contrari, és la prova del nou del que deia abans, que una cosa i l'altra no poden ser veritat alhora, no? O bé la teoria de l'expoli de l'Espanya ens frena és certa, o bé llavors la tesi i la descripció optimista de les potencialitats i de la fortalesa de l'economia catalana doncs no són veritat, no? I al contrari, és la prova que justament el fet de pertànyer a Espanya doncs en els catalans ens ha anat bé i segurament ens continuarà anant bé. Què li sembla el referèndum que es farà a Escòcia? Li fa enveja alguna cosa de la situació que hi ha allà? Bé, la situació a Escòcia és una situació que per raons històriques i per raons jurídico-polítiques és molt diferent que el cas espanyol. Per començar, per al Regne Unit no tenen Constitució. En segon lloc, perquè a diferència de Catalunya el procés o la demanda d'un referèndum de secessió a Escòcia sí que té legitimitat d'origen, perquè recordem que el Partit Nacionalista Escocès va anar a les eleccions amb un programa inequívoc, amb una petició de consulta de secessió, que a més era una demanda que feia anys que l'anàvem plantejant. Aquí a Catalunya això no ha passat, no? Per tant, bé, veurem què passarà el dia 18, segurament guanyarà el no i guanyarà el Better Together. Societat Civil Catalana es planteja recolzar directament algun partit polític? No, en absolut, ni recolzarem cap partit polític, ni evidentment esdevindrem mai un partit polític. Tot i això, algun partit polític que estigui o que reculli la majoria dels seus plantejaments? No, hem fet un contrast de programes perquè nosaltres no tenim un programa de partit polític, tenim una idea, una doble afirmació molt bàsica, que és que ens sembla dolenta la ruptura amb la resta d'Espanya, que no ens convé econòmicament, que no la trobem política ni moralment justificada i que socialment ens divideix, i alhora aquesta segona afirmació de voler seguir junts i millor. Per tant, en fi, segur que hi ha molts partits polítics que substancialment coincideixen amb aquest doble enunciat, amb matisos i diferències, òbviament, no? Rafael Jorba, de La Vanguardia, no creu que a tots plegats ens falta cordialitat, per exemple, amb l'actitud del president Mas amb el nou rei? Sí, efectivament. Jo crec que quan s'invoca el diàleg i alhora es fan gestos cantelluts, doncs és molt difícil. Recordem que la segona vegada que el president Mas va ser investit president de la Generalitat, es va tapar el bust, el retrat del rei d'Espanya. I recordem que el president Mas és president de la Generalitat justament perquè va prometre fer complir la Constitució espanyola. Per tant, jo crec que és difícil invocar el diàleg quan es trenca sistemàticament el principi de lleialtat institucional i de lleialtat a l'estat de dret. Què li va semblar el discurs del rei tant la setmana passada com ahir a Girona? Bé, el discurs de Felip VI em va semblar correcte, em va semblar sobri i em va semblar inclusiu, també em va semblar prudent. En qualsevol cas, crec que el Felip VI, i abans com a príncep d'Astúries, en totes les seves vingudes a Catalunya, sempre ha expressat aquesta voluntat de reconeixement de la pluralitat i de gran afecte i estima per la llengua i la cultura catalanes, i per tant jo crec que pot ser un bon símbol de la unitat. El rei hauria de mediar? Perdó? El rei hauria de mediar entre Catalunya i Espanya?
No. Jo crec que és un plantejament absolutament... Primer que desconeix el que són les funcions constitucionals. El rei arbitra, modera, diríem, entre els sectors polítics, el Congrés dels Diputats, que és allà on resideix la sobirania, diríem, no? Però no entre territoris que són subjectes polítics diferents, no? Què li van semblar els resultats de les últimes eleccions europees i quina lectura en faria de la reflexa de la societat actual? Bé, jo crec que les resultats de les eleccions europees posen de manifest primer que estem davant d'un miratge, no? En primer lloc perquè dona la impressió que hi ha una majoria independentista, no? Si sumes els vots d'Esquerra Republicana i de Convergència i Unió, però que tot just sumen el 45% de l'electorat que van a votar, això és poc més del 23% del cens electoral, però que és una minoria hipermobilitzada, no? Davant de la incompareixença segurament dels altres electors, diríem. No? Per tant, això ofereix un miratge, no? Una imatge de fortalesa, d'hegemonia, i per tant jo crec que la seva, tenint en compte que a més van a votar un 10% més de l'electorat, vol dir que tampoc estem davant d'una gran majoria, ni molt menys, per sota de la meitat de l'electorat i per sota del cos electoral censal, i per tant, en fi, jo crec que més aviat reflecteix una fortalesa de tots els sectors. Hi ha una fortalesa del sobiranisme, però també una debilitat del sobiranisme, però ara també segurament una debilitat dels que no són sobiranistes, que tampoc van a votar, diríem. Per tant, tenim un país molt vinculat en què tots els sectors són molt dèbils. Hi ha moltes lectures que s'han fet d'aquestes eleccions que diuen que s'ha acabat el bipartidisme, ho comparteix? Bé, de les eleccions europees, en fi, és difícil dir que s'ha acabat el bipartidisme, no? Perquè el Partit Popular i el Partit Socialista sumen, en fi, una gran majoria, no? Jo crec que és massa d'hora per anunciar-ho, no? Algunes enquestes preveuen que les properes eleccions al Parlament donin una composició molt més atomitzada del que hi ha actualment. Això és bo o dolent? Bé, si és la voluntat dels ciutadans, podríem dir que és bo, diríem, no? Perquè en definitiva estan en el seu dret de votar moltes opcions i afortunadament la nostra democràcia permet que això succeeixi, no? Altra cosa és si això és convenient per la governabilitat. Jo crec que un dels resultats d'allò que deixarà el procés sobiranista a Catalunya serà una gran polarització d'una banda i alhora una gran fragmentació i per tant farà que Catalunya des del món local i també des del Parlament de Catalunya sigui cada cop més ingovernable, diríem. Si vostè hagués de definir el simpatitzant mitjà de societat civil catalana, com seria? Bé, jo crec que una persona de mitjana edat, professional, amb estudis superiors. Parlo, evidentment, del que són en bona mesura els membres de la Junta Directiva i a partir d'aquí nosaltres hem recollit ja més de 14.000 adhesions en el manifest que vam llegir el dia de Sant Jordi i per tant també hi ha moltíssima gent a Catalunya que no correspon a aquest perfil, sinó que és un perfil una mica més popular, de classe mitja-baixa. Per tant, en fi, tampoc el coneixem molt bé perquè no hem fet un estudi sociològic dels nostres associats, diríem, però jo crec que reflecteix molt aquesta Catalunya plural. Vostè ha fet referència al dia que el president Mas signi el decret que convoca el referèndum. Què farà aquell dia, societat civil catalana? Bé, aquest dia recordarem i li direm que és un gest absolutament irresponsable perquè el president Mas firmarà un decret d'una consulta que ell sap que no pot convocar, una consulta que sap que no es farà, una consulta que, per tant, el que encendrà és una mica la metxa de l'estratègia del desbordament que persegueixen l'entramat associatiu secessionista. I, per tant, jo crec que és una greu responsabilitat que el president de la Generalitat, a canvi de passar els llibres d'història del nacionalisme com el primer president que ha firmat un decret d'autodeterminació, ens fiqui en aquest gran embolic polític i social. Una última pregunta. Si no hi ha referèndum, les coses han de quedar com ara? No ha de canviar res? Bé, no hi haurà referèndum i, evidentment, les coses no quedaran com ara perquè les coses es mouen, perquè els esdeveniments polítics succeeixen sense que en siguem conscients, cada dia passen coses i jo estic convençut que l'Espanya del 2016 serà millor que l'Espanya d'avui.
Doncs amb aquesta pregunta acabem el torn d'intervencions. Abans, però, en nom de Fòrum Europa Tribuna Catalunya i dels nostres patrocinadors, Assistència Sanitària, Red Elèctrica i el Grupo Santander, té la paraula el senyor Jordi Mabres del Grupo Santander. Bon dia a tothom. En nom dels patrocinadors, Assistència Sanitària Col·legial i de Banco Santander, agraïm la ponència del senyor Joaquim Cony en representació de Societat Civil Catalana. Les seves interessants paraules fetes amb claredat i respecte ens donen peu a la reflexió de tots plegats i justament això és l'objectiu bàsic d'aquests fòrums. Moltes gràcies a tots vostès per la seva assistència i els esperem a la propera convocatòria. Moltes gràcies.